Anteriorment, a Pep... Toni, som aquí per una emergència familiar, no de colònies. Escolteu, si tanta nota faig, me'n vaig i vos arreglau tots sols. Parece que tiene alteraciones mediastinales. Què haces aquí, mamà? Jo vot no arreglar l'immòbil. Quan tu vulguis, però... se'n donarà una decepció. No té per què, dos regals. Els hi fem un prom. El meu germà és mort! Ja, i jo lo sé, jo sé, tu l'has mort! Toni! Tu? Què fas aquí? Jo som a casa meva. Tinc un projecte dins el cap i necessito uns dies de calma. Estàs sola en este pueblo. He conocido a alguien y me gusta. Ay, ¿dónde está ese hombre tan maravilloso? De viaje, de negocios. Aquest és el nostre centre de dia. Havíem pensat que podries venir aquí una estona, cada dia. Un pare aturat! He dit que quedaràs aquí i m'has de fer cas. ¿Qué haces con mis informes? ¿Tú quieres que me inhabiliten? Mejor será que no, que te acusen de mala praxis. M'acaben de telefonar. I? Un vessament cerebral fulminant. I a tu què te diuen? Josep Alcoi. Jo som la Clara. És important que facin amistat en el centre. No ho sé, eh? Mon pare és molt caparrut. Ma, però jo que s'adorien bé. El meu regal. Gràcies. Molt d'anys. Un altre mòbil. No havien quedat així, eh? Avui és el sant de na Laura. Padrí, no passis pena. Per què no vol dir res? Merda. Mira, dos amb un pare que m'ho ve cercant. Ja hi vaig. Hola, Jaume. El meu fill i na Laia estan llestos. No puc suportar perdre ocasions de fer-te contenta i feliç. Sempre m'hi fas. Dum-dum, bi-du-du. Dum-dum, bi-du-du. Clara, Josep, vos presents la nova cuidadora. Ella és la Marta. Hola, bon dia. Suborexan. Hola, bon dia. Suborexan, ¿tiene? Sí, ¿tens recepta? Háblame en castellano. Recepta. ¿Se entiende? En mi farmacia no me pedían receta. Suborexan puede generar adicción y produce efectos secundarios. No, no se puede vender sin prescripción médica. Son pastillas para dormir, no una bomba nuclear. No, pero casi. Benzodiazepina. Actúa sobre el sistema nervioso central, aumenta los efectos del neurotransmisor GABA mediante el aumento de su afinidad, ya me dirás. Lo sé, pero no hace falta que me recite el vademécum entero. ¿Qué es, farmacéutica? Doctora. ¿Y ahora me da las pastillas de una vez? Sin receta, no. Ya le he dicho que soy doctora. ¿No es por eso? ¿No creo yo que una doctora se vulgui botar la llei? No se puede ser más mallorquín. ¿Qué ha dit? Que son ustedes muy cerrados. Serà possible. Partim. No hi puc anar jo en el centre de dia. No comenci, mon pare. Varen quedar que t'acompanyaria jo. És de 5 minuts i tens un mapa. Molt bé, te'm faràs de guia. Jo sou de pesadets. Què has de dur avui? Has de dur galletes? A mi me'n manes. Has fet galletes o no? Sí, suposo que sí. A ella li agraden. Qui? A ella. No sé qui és ella. Ja ho sé. Ma mare. No diguis dois. I de qui és ella? No ho sé, ara no me'n record. Que és una amiga del centre? Sí, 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 això del centre. Has fet una amiga en el centre? He dit una amiga en el centre, eh? Residu, ja la mos presentaràs. Allí. A ella. Què passa amb ella? M'aprens el pal. Tu i tu? Has fet galletes per una amiga del centre? Quines galletes?
pare, les galletes que has fet. Què fes, un botellón de gluten? M'entretens, passes hores allà en el centre. Manco t'aguanten. Vinga, partim, que farem tard. No te deixis res. Fan molt bona olor. Xistia. Són ses de Canyella, no? Sí, sí, ses de Canyella. Feia molt de temps que no les feies. Oi, te surten ben bones. No sé per què les he fet. Suposo per recordar-me. M'agrada saber que t'integres en el centre. Sí, està bé. Però no te pensis, m'ho perd més bé aquí. Però allà tens companyia. Sí, penso. Un esbar de vells. Va, mon pare! Antoni. Ves, ves, que no has de fer tard. Sí, gràcies. Josep! Ses galletes? Oh. Gràcies, Xistia. Anem. Que no y que no me lo ha querido vender. ¿Y eso? Porque dice que no tengo receta. ¿Y tenías? No, pero soy doctora. Yo te hago una receta, mamá. Pero si no es eso, yo somníferos tengo. Entonces... Que no me gusta que me traten así. Si es la chica, que es la que es nueva. No, no era la chica. Era aquel feote. ¿Sabes quién te digo? Pues no, no, ahora no caigo. Y va y me diu, se nota que eres mallorquín. Tu parell normal. Home, notar-se, se te nota. No, però m'ho deia com un insult. Cor de pa, aviat s'encén. Te podries indignar un poc, no? Per? Per solidaritat amb jo, on sos mallorquins, tu també mallorquí. Hi ha mallorquins i mallorquins. Merda. I això és Nerena? I amb qui va? Amb sa mare. Mamà, te voy a presentar a mi pareja. Contrólate, por favor, ¿eh? ¿Ese? Sí. No será amigo del farmacéutico. ¿Cómo? Hola. Ey. Hola. No me quería ir del pueblo sin conocerte. Ah, vaya, qué honor. Hola, siento que antes... Mi hija habla mucho de ti. ¿Ah, sí? Mamá, Bueno, es... mucho, mucho. Ah, bueno, espero que hable bien. Está encantada. Nunca la he visto tan feliz. Dice que por ti es capaz de quedarse en este islote. Ah. ¿Perdona? Y mira que este lugar es aburrido. Disculpa, Pascual, a mi madre. No, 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 si no pasa nada, si la entiendo. Viniendo de Madrid, una ciudad tan grande y tan... Y con tanta actividad, esto le debe parecer un desierto. Puedes tutearme. Todo eso no es muy absurdo. Sí, tenemos que irnos, ¿eh? Sí, nosotros también. Sí, ha sido un placer. ¿Qué haces luego, Pascual? Justamente hoy tengo que ir a buscar a mis... Mañana me voy. Cenamos juntos esta noche. No, verá, es que... A las 9. Invito yo. Mamá, está decidido. No. Está decidido. Adiós. Hasta luego. Adiós. Adeu. Què? Em fui ser riaes, eh? Això de fer feines comunitàries és terrible. Ja ho sé, que està molt pitjor a la presó, però és que, en sèrio, això és una matada. I jo no sé ni com relacionar-me amb aquesta gent, saps? Ja. Nina, que me podria dur les pintures? Sí, un moment, ara hi vaig. Encara damunt aquest. Per de la forma, sí. Ja, tia, que només li vaig pispar 3.000 euros. Eh? No, no, no. Jo crec que no m'ha coneguda. Però és que jo no sé si és que està fuit o se fa el bonoït. Escolti! Un segon! Oh, en sèrio? Senyora. Sí, digueu. Que no hi ha pintures, avui? Sí, sí. La Marta vol les durar. Aquesta. T'hem arreglat. I com així? Perquè és més llandula que esbarrant de dalt. Marta. Què? Perdoneu. Te record que estàs fent un servei comunitari dictat per un jutge. Ja ho sé, ja ho sé. I dona, veig que t'hi esforcis gaire. Perdoneu, és que era una cridada molt important. Marta, si res més queixes, ho hauré de posar s'informe. No, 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 està entès. No, no tornarà a passar, vos ho promet. Això esper. Ho posa't la placa. La placa, si jo no sé ni bona ets la placa. I de les cerques?
Té una mica tens, aquesta dona. Sí. I tu encara estàs berenant? I tu? Vinc a cercar aquest paper que m'havia deixat. Vol cafè? Tinc un pot de pressa, però posa-me'n un. Vinga. Merda. Què ha estat? En Jaume Anglada, missatge. Ei, músic? Havia de venir a l'escola a fer una xerrada, però resulta que té grip i és en el llit, així que no podrà venir. Ostres, i ara? No ho sé, m'hauré d'inventar qualque cosa per fer-nos de sisa. Això és casa de no daure. De què era això xerrada? Sobre grans figures de rock. Estan fent un projecte sobre estils musicals. Voilà. Voilà que... Jo puc fer xerrada? Tu. Men, fa 6 anys que hi mint Elvis Presley. Què? Amb tots els meus respectes. Què? Que fas playback. Me sé tota la seva discografia. Anem, que jo necessito un expert, no una persona que se posa un tupé de plàstic a fer... Què? Toni, perdona, no et volia ofendre, però m'entén, no? No, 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 no passa res. Jo no som la persona, menys jo som més rockabilly. Però això també és rock, o no? Una mescla de country and rhythm and blues amb arrels afroamericanes. Ell va ser un dels creadors juntament amb el guitarrista Scotty Moore i el contrabaixista Bill Black. Ells cantaven allò de That's alright, mama! I coneixes altres figures de rock, tu? Un Freddie Mercury? No, deixa-ho fer. Un Jim Morrison, David Bowie, Bob Dylan, John Lennon, Kurt Cobain, o d'altres com en David Jones, Keith Richards, Janis Joplin, Megan White, Debbie Harry, Connie Love, Patti Smith... Què fas a la una? Són boníssims. Em recorden alguna cosa. No me'n recordo. Són de... Dolces. Que les has fetes tu. Ja, pot pensar. Benvinguts a l'Estella de Memòria. Avui farem una activitat de reminiscència per estimular la memòria episòdica autobiogràfica. Què diu aquesta? Fa veure que en sap molt. La proposta és que amb els objectes que teniu aquí anigueu recordant coses del passat i així poder estimular els circuits de la memòria. S'entén? Jo no ho he entès. Jo tampoc. A veure, què se suposa que hem de fer? Vosaltres dos, que estàu per parelles, aneu xerrant de coses de quan éreu petits en els objectes que teniu aquí. I això per què? Per estimular la memòria. Jo la tinc ben exercitada, la memòria. Mira, mira. Jo t'ho he dit que em feia d'anys que no veia una làmpara d'aquestes d'oli o de petroli. Sí, i feien una pudor, una peste. Me'n recordo que el meu padrí en tenia una. I sempre hi jugava, sempre l'arreglava. Un dia li vaig caure en terra i va estar a punt d'encendre la llesa. I què va passar? I jo ja la padrina sempre l'envestia i sempre deia... Pepe! Pagui aquest trasto! Pepe? Sí, com que no volia que col·legés la làmpara, li deia Pepe per fer-lo emprenyar. Quina hora és? Una. Estranya que n'Àngela no vingui a cercar-me. Qui? Na Neus, la neta. Has dit Àngela? Na Àngela era la mare de na Neus. Era la meva filla i se va morir en un accident. Però ja fa molt de temps. Res greu. Ah, ja fa molt de temps. No em puc en recordar quants anys fa. Bé, és igual, no passi res, i a mi també me passa.
Oh, sí? Sí, sobretot, sobretot quan xerc dels meus soldats. Sempre me confon. I s'assemblen? Els meus soldats, no, ja. No gens. El gran, en Pep, sempre procura fer les coses bé i sempre li surt tot esgerrat. I el petit, en Toni, el mateix però al revés. I que són casats? En Pep sí, té una filla. En Toni no, en Toni... En Toni és una altra cosa. Quina cosa? És homòstol. Bé, vull dir, és gai. I li agraden els homes. Tots. No, tots, no. Només els alemanys. Senyoreta, si podríem posar una mica de música? Sí, sí, ara vaig. Sempre m'ha encantat. Era la meva preferida. Clarita. Clarita, vives? Sí. Aquesta som jo. La xatxa de música. No te'n recordes? Avui he vingut a parlar-vos de rock and roll. Vaja, quin entusiasme. Ja m'han dit que el rock és una merda, que és molt millor la música clàssica. Ah, sí? Qui t'ho ha dit? Mon pare. I de, li pot dir que va ben equivocat. Al·lots, al·lotes, hi ha vida més enllà d'en Justin Bieber. Qui? En Justin Bieber. Volia ser modern, però veig que també estic desfassat. Rock and roll, gènere musical que neix als Estats Units des dels anys 50, a partir del folklore nord-americà, el rhythm and blues, el country... Supos que sabeu qui és el rei del rock. Ningú? Uam, babalu, babalam, bambú? Elvis Presley! El teu alter ego, no? Exacte. Abans, ara és en Freddie Mercury. Aquest és homosexual, no? Pot dir gay. Laura, era cantant, músic, compositor... Sí, era gay. Però això és tan important com dir que li agradava jugar a Scrabble o a Ping Pong.
però que homosexuals és més respectuós que gay, conco? Ma mare em va dir que era bipolar. Bisexual, Nil. Com? Que li agraden homes i dones. Veig que hi ha temes que vos interessen més. I dona, Miley Cyrus és pansexual. És què? Pansexual. Què és, Toni? Que no t'agrada ningú? No. Pansexual és una persona que se sent atreta per una altra persona independentment del seu gènere. Xerram de rock. No mos desviem, eh? No, són ells els que estan desviats. Però te codo. Però és ton pare. Quin noi. Però m'ho explicaràs que és pansexual o no? Voleu dir que no hi ha ningú que vol xerrar d'aquests temes? Bé, ja ho cercaré a Google. Cerca també que és bipolar. Què voleu saber? Susceptibilitats i moltes sensibilitats en tot aquest col·lectiu LGTBIQ+, tot el que mos puguem inventar, perquè no és fons el que estan xerrant de la diversitat, de la sexualitat, no? Mi madre es como... No me interrumpas, Pep. Pepa, jo no he dit res. Te debo una disculpa. Acceptada. Així, do? Podem anar a sopar tots plegats avui vespre? No. Mi madre y yo tenemos una relación complicada, no es fácil. Entiéndeme, no quiero disgustarla. No, ho entenc. Ah, sí? Estant jo seria un disgust. Pep, yo no he dicho eso. Así que lo has dicho. Vale, lo he dicho, pero yo no lo pienso. Es la idea de mi madre. Es que no entenc per què dones per suposat que no li agradaré. Estic segur, ja mos podem entendre. Pep, la echaste de la farmacia. No, que jo... Ah, això t'ha dit ella? Déjalo. No, jo no la vaig treure, jo vaig fer les coses com toca. Bueno, pues podrías haber sido un poquito más flexible. Que es mi madre, leche, y es médico. Es que si la m'haguessis presentada, ho hauria sabut. Lo siento. Mira, Elena, aquest sopar és una oportunitat perquè me conegui. Perquè vegi que puc ser un home encantador. No sé. Tinc molt de temes de conversa. Xerrada d'alarmes, de laboratoris mèdics, de medicaments genèrics, de coses. Pep, el problema no lo tienes tú, es ella. Tiene un montón de prejuicios. Ella siente pues, que su hija se merece lo mejor, tiene muchas expectativas. Nunca nada es suficiente. Excepte en Pasqual. Pep, solo es una cena. Això no és vera. I ho saps. Se va mañana. Si se queda contenta, me dejará en paz. Mira, feu com trobis. D'acord? Ja està. Oye, que a mí me gustas tú, ¿me oyes? Con esta bata blanca pierdo los papeles. Va, deixa-ho fer. ¿Qué puedo hacer para que me perdones? Ja està. Perdonada, ja està. Segur? Que no passa res. Sí. Sí que passa. Passa això. Joana Maria. Ei, Jaume. Has vist que s'ha posposat la reunió de Samipa? Han enviat un correu. Me pots explicar de què va, això? La reunió?
M'han dit que en els decisors hi han fet una conferència. Una conferència, una xerrada. Sí, una xerrada exhaustiva. Han fet venir un expert? Ja. Els nins estaven elevats. No li ha agradat a en Dani? Supòs. Jo crec que està bé fer venir gent de fora per explicar segons quins temes, no? A veure, tu creus que els hi heu d'ensenyar aquestes coses en els nins? Forma part de la nostra cultura. Serà de sa teua. No ho sé, Jaume, tots són guts. Mira, espero sincerament que aquesta escola torni a educar com toca. Hi ha vida fora del currículum. Si torna a passar, m'encarregaré personalment de denunciar-ho. Què dius, denunciar-ho? Ballador, oi? Que no sé què te fa tanta gràcia. Que troc que exigeres un poc. Mira, deixa de pervertir els nostres fills. T'he avisat. ¿Y tú dónde has estudiado? ¿En Barcelona o en Madrid? ¿Qué vol dir? A la UIP, en la universidad de aquí. ¿Y cuántos años hace que eres alcalde? 8 años. ¿Qué hacías antes? Mamá, ¿podrías dejar de interrogarle un ratito, no? Me intereso por él. No, no fa res. ¿Y tu partido qué es, de derechas o de izquierdas? De derechas. De centro. Los de centro son los peores. Mamá. Se llaman de centro porque no tienen huevos de posicionarse. Más vino, Pascual. Sí, gracias. ¿Y tú? He vengut a deixar ta mare. No tengo la receta. No fa falta. Si usted es doctora... Bien, adiós. ¿De qué estábamos hablando? Podrías darle las gracias. Por lo menos, ¿no? No, Elena, soy yo quien le debe una disculpa. Disculpas aceptadas. Y ahora, si no le importa, joven, querríamos cenar. Pero creo que podríamos invitar a Pepa a sentarse. Pascual. Quizá tenga algún compromiso. ¿Compromís? No, que amb ni un. Com ha anat la xerrada? Bé. Vos ha agradat? Sí, ha estat bé. De què vos ha xerrat? La història de rock i tot això. A quin grup cantava en Freddie Mercury? U2. No. Pink Floyd. Tampoc. Laura, m'ho contes què ha passat? No sé de què m'estàs xerrant, però jo no he fet res. No, ja ho sé, que tu no has fet res, però tenc un grup de pares indignats. Som pare d'en Dani, per variar. És igual. Jo hauria d'haver estat allà present quan com que feia la xerrada, però no he pogut. I ara no sé què vos ha estat explicant. No vos deu haver xerrat de sexe i de drogues. Tu de quina part estàs? Jo sóc la directora d'un centre públic. I per què s'han queixat? Per ser una escola guai. A què? És com que mos ha contat que mos hem de sentir lliures amb allò que sentim. I que mos hem de relacionar amb respecte i amor. Mare de Déu, i què més vos ha contat? Ha resolt els dubtes que teníem sobre la sexualitat. Quin és el problema? Que vos havia de xerrar de rock. Ell mos ha entès i mos ha escoltat. Cosa que els altres adults no feis gaire sovint, perquè no en tenim ni idea. Un poquet de respecte, Laura. Tu saps què és pansexual? Què? Te convé xerrar amb en Toni. Sí, no me'n faltaria més. Bon vespre. Arriba just en el moment. Hem fet truito. No tenc gana, gràcies. Però si entres sense fam. Tu no t'envies d'anar a estudiar? M'estàs fent fora? Sí, he de xerrar en so conco. I la meva opinió no compta. Fes cas a ta mare. Sí que t'ha durat poc, això d'entendre joves. Ves. Me sap greu. Ja. Sé que t'he ficat en problemes i te demano mil disculpes. Ja. No era la meva intenció, jo els volia xerrar de rock, de veres. I? Que m'han demanat coses de sexualitat. No sabien que era pansexual. Que putes, és pansexual. Pansexual és una persona que se sent atreta per una altra persona independentment del seu sexe o gènere. M'és igual, això no entra en el currículum.
La vida va més enllà d'un currículum. Sí, i per això tenim un projecte d'estils musicals. Però ningú no els explica res d'allò que senten. Que tenen 12 anys, Toni. I? Que no estan preparats per escoltar segons quines coses. I els pares molt manco. Els pares. Els pares, t'agradi o no, formen part de la comunitat educativa. Tu saps el sentiment de culpa que vaig tenir quan tenia 11 anys i me vaig començar a sentir atret per un amic de futbol? Toni... No tenia referents, ningú no m'explicava res. I me va passar un pic, un altre pic, un altre pic, un altre pic. Que siguin joves no vol dir que no tinguin sentiments, al contrari, són pura emoció. Ja ho sé, que senten coses. Si l'escola no els acompanya en aquell moment de canvi vital, si no dona seguretat i autoestima, de què serveix? De moltes coses. Perdona, tens raó. Tu tens la teva posició i jo la respecte. No tornarà a passar. Espera, Toni. Sí que tornarà a passar. Demà a les 11 t'espera un altre grup dels lots. I els pares? Si l'escola no educa amb valors i valentia, de què serveix? Pepi y yo somos amigos desde niños. Ya. Sí, Pepe es el típico amigo que todo el mundo quisiera tener. No me digas. Sí, es un hombre cariñoso, detallista, cuidadoso, amable, muy sensible. Ya no te pases. Disculpad, es mi hija Laia. Qué buen padre. ¿Tienes una hija? Sí, 5. Vaya. Sí. Yo tengo una. Me alegro de que no hayas tenido más. Mamà. Que què li ha passat a la Núria? Però una espina de roser? Però se suposava que eres tu que te'n cuidaves d'elles. Sí, ja, ja. Ara venc. Disculpa't. Pascual, te esperamos. No, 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 mejor que no. No tendría que haberme ido. Laia no puede con todo. ¿Y la canguro? No, solo puede hasta las 10. Mos veim. Las hijas, ya se sabe. Ya. La hija de Pepe es un encanto. Tiene 12 años y es muy madura, ¿verdad? Como él, ¿no? Por suerte ha salido a su madre. ¿Pedimos la cuenta? Pep está comiendo aún, mamá. No, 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 no es problema. Pero yo no estoy yo. ¿Lo ves? Camarera. ¿Se puede saber qué te pasa con este hombre, mamá? Nada. Es porque no quiso venderte un medicamento sin receta, ¿es eso? Déjalo, Elena. Vámonos. No. No, mamá. No lo dejo y no nos vamos a ir a ningún sitio. Y no te voy a permitir que le sigas tratando así. Porque Pep... Tomar te robó, Elena. Te chufé. Pepe es mi pareja. ¿Tu pareja de qué? Es la razón por la que he decidido quedarme en este lugar. Es una broma, ¿no? No. No lo es. Y ahora vamos a terminar de cenar tranquilos, ¿de acuerdo? Ya he tenido bastante por hoy. Me voy a casa. ¿Estás bien? Fui a Ange, que no me sentía tan ligera. ¿Sabes lo que más me jode? No. Que sanar sense paga. I dame un pare fa igual. Te lo he dicho. ¿Te puedo llevar yo al aeropuerto? No hace falta. Ah, pero te va a costar un riñón. Es igual. Hola. Un segón. Bueno, nos vemos. No me digas que te quieres despedir así, mamá. ¿Y cómo es así? Ay, entiendo que estés molesta.
Es que necesito que aceptes mi vida, mamá. ¿Y eso incluye al calvo? Sí. Me tienes que contar qué has visto en él. Pues es que es un hombre sencillo, un poco tosco, trabat, pero tiene un corazón enorme y me hace sentir bien. ¿Y no te parece muy provinciano? Sí, y me encanta. Tú no estás bien. Mamá, con él soy feliz. Siento que me quiere como soy, con todos mis defectos. ¿Mm? Está bien. Tienes razón. Quizá no haya sabido valorar bien todas esas virtudes. Pero si tú te has enamorado de él, por algo será. Gracias. Ahora se supone que nos damos un abrazo. Bé, què feim? Ja va. Gràcies. Mallorquines. Venga, que perdràs l'avió. Sí, ja me voy. Borja Montoro, cirujano plástico. Acaba de divorciarse y está muy solo. Para cuando lo dejes con el calvo. Adiós, mamá. Adiós, hija. I això? Una capseta de música. És nova? No, és meva. Saps què m'ha dit la meva neta? Que des d'ahir no he aturat de cantar-la. Ja te'n vaig. La mateixes? Sí. Sí, me'n record com si fos ahir. La vaig demanar 3 anys seguits en els Reis, sí. I no la m'ho veure dur mai. Oh, per? Sí, perquè mon pare deia que era una cosa de nines. Ai. Te vull fer una confidència secreta. Després... No me'n recordaré, igualment. Hi ha un temps que la tenia tan present en aquesta música que quan tancava els ulls i m'ho collava, era com si la podies sentir. Ah, sí? Sí, estava obsessionat. Només volia sentir aquesta música. Era la meva preferida. La senties just en acabar la missa de 8. Com ho saps? Josep! M'agradava molt fer la sonada tornada a ca nostra i sobretot en passar per davall la teva finestra. Te'n records? Els pardals, això és bo. Ai, jo me pensava que tu no me senties. Ui, tant que te sentia. De regal. No, sí, no. Esteve. No, jo l'he tingut amb molt d'anys. Te toca. Que no, dona, que no te la puc acceptar. Si me la quet, el més probable és que la perdi. Que la perdis? I 2 anys que farem. Jo la t'acordaré. Com et diuen? Marta. Ah. Marta Miró. Ah. Mam? Thank you.
Què fas? Senyor Comilona, vau fer un cafè? Vols tallar? T'he vist. Que ho deix per això? He anat a cercar canvi, però... ho torno a deixar dins la caixa. Et de pensar que és un beneit. Ara mateix cridaràs a policia. Ets la vostra paraula contra la meva. Vaja vergonya, no me tornaràs a enllenar. És igual. Tant i no, no en recordareu. Marta Miró. Ets tu, Marta.